Del 22 al 30 d'agost, Sir Maestrat t'apropa a les festes patronals de Benicarló. Música, passacarrers, gastronomia, tota la festa. Sir Maestrat amb el patrocini de l'Ajuntament de Benicarló. Colabora CIF Aragón, la inmobiliaria del norte de la provincia. Beniort, Caixa Rural Benicarló. Hola, molt bon dia a tots i a totes i benvinguts al l'Oi por Oi del dia d'avui. Avui estic en la xaranga Els Desmadrats. Primer que res, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. I jo us volia preguntar perquè, com va començar la xaranga? Víctor? Pues a l'any 2012 a Benicarló, un grupet d'amics de la banda de música, pues érem jovenets i anàvem per ahí per les festes i per les falles a Benicarló i veiem que hi havia alguna xaranga i pensàvem, ostres, que guai si nosaltres també poguérem fer això. I a partir d'ahí pues, vam crear la xaranga. I vos imaginàveu tot el que passaria després fins ara? No, la veritat que tot ha sigut pa bé, la xaranga ha viatjat molt, ha sortit molt de Benicarló i és coneguda per ahí i això està molt guai. I quin diríeu que va ser el punt d'inflexió en pensar, anem a formalitzar això? Pues va anar sorgint a poc, sobre 2018 o 2019 va ser quan van començar a pujar vídeos a YouTube, a internet, la gent ens va anar coneixent, ens van anar cridant més fora de Castelló, Tarragona, que sol ser més l'habitual que fèiem, i ja van començar a anar per Aragó, per Castella-La Manxa, per Castella-Leó, País Basc, Catalunya, i ja van començar a viatjar molt més. Sí, al final és una bola que cada vegada se va fent un poquet més gran, no? A medida que te van coneixent, te van cridant de més llocs i això fa que també d'uns altres llocs te vagin veient i te vagin coneixent. I després de més d'una dècada com a xaranga, què creieu que continua fent essencial o especial l'essència dels Desmadrats? Al final, si per algo ens caracteritzem és per tocar fort i ràpid, no? Això seria la definició de Desmadrats, un poquet això, la locura eixa el desenfreno de tocar-lo tot ràpid, tot fort, que sí que és veritat que a lo millor per un altre pas hi ha uns altres factors que ens baixen un poc, que a lo millor no ho fem com altres xarangues, però tenim aquesta part que això sí que són de les poques xarangues que diguéssim que té aquest estil. Ho hem explotat dels que més d'Espanya, normalment és algo com característic de Castelló en concret i nosaltres ho vam portar una miqueta més allà de fer-lo més canyero encara. I arriba a 2026, Tecno Desmadre, per què va sortir la idea de fer aquest disc? Pues ara, així entre comilles, s'estan ficant de moda fer CDs entre les xarangues, les xarangues a nivell d'Espanya s'ha professionalitzat molt més, en les redes socials ara s'ha explotat molt més en TikTok, Reels d'Instagram i això, i va arribar un punt que començava a estar de moda fer CDs de xaranga. I nosaltres, Eloi, que és el que va portar la primera idea del CD, va considerar que podríem fer un CD però que no fos un CD tal qual com, no sé, ara podem dir que hi ha 20 o 30 CDs de tota Espanya, així coneguts de xarangues, nosaltres fer alguna més diferencial, que no estiguera fet encara, i va començar poquet a poquet a fer-se la idea del projecte de combinar una mica en part d'electrònica, fer una xaranga en part d'electrònica i això. I justament parlant d'això, què troba el públic al disc? Què pot trobar? Serien les cançons que podem estar tocant en qualsevol bolo, els típics arreglos de Maná, de Fito, d'Extremo, que això ja et dic, els toquem a molts de bolos, però combinats en la part més electrònica que li dona un punt diferent, més canyeret. Com ha rebut el públic el disc? Bé, creiem que molt bé, la gent li ha agradat, la gent ho ha compartit, hi ha gent ja que inclús ens ha proposat han fet coreografies, si voleu fer un TikTok, inclús ens ha arribat alguna cosa així i bé, li ha agradat en el Verkami i en la demanda que van fer de CDs i de les camisetes i tots els packs
molt contents, va poder sortir tot per avant i creiem que la gent l'està disfrutant i també se'l fique pues, siga pel gimnasio, per la dutxa, per la festa de nit o per passar una tarda de dimarts tranquil·la, però li agrada, li agrada. I creu que, bueno, sentiu que ha complit les expectatives que teníeu? Sí, claro, sí. És que de no tindre res a tindre el que hem tingut, la veritat que molt bé, ha sigut un treball, bueno, sobretot Eloi és el que més s'ho ha currat, però al final tots hem estat ahí un poquet involucrats, ja bé siga en l'edició dels vídeos que hem fet acompanyant a cada una de les cançons o gravant els temes, cada un ha portat el seu granet d'arena. I com era algo més pioner, pues claro, tampoc no podíem esperar com d'això, però el resultat sempre anava a ser bo, vull dir, algo que inicia el camí pues, sempre ha de ser diferent i bo. Parlem ara de les festes patronals, es comencen dissabte. Què significa per a vosaltres jugar en casa a l'hora de tocar en Benicarló? A veure, pues sempre és agraït tocar en casa perquè al final és on tens els teus amics, és la gent que te coneix i com a casa a cap lloc. Llavors, pues, moltes ganes, a més este any justament pues, tenim bastantes actuacions i bueno, pues, ja preparats per lo que vinga. Bueno, toqueu, ho has dit, en moltes activitats i de més. Quin és l'acte que més vos agrada tocar? Home, la crida pues, sol ser el més especial el dissabte perquè acompanyes a totes les penyes que a banda de conèixer-nos d'això de tota la vida pues, ja has fet moltes actuacions també en cada penya individual, hem fet algun concert, fem concert a festes en la penya Alacrán el dimarts de nit i el dilluns de nit fem també a la plaça Constitució la presentació, bueno, una altra vegada toquem en directe el disco, entonces pues bé, este any pues, la novetat esta de fer els concerts en directe i bueno, la crida sempre pues, especial en totes les penyes i pel poble. Bueno, jo tinc molt bon record també de quan vam fer els concerts en l'època Covid o post-Covid, sí. Que diguéssim que va ser el primer concert que fèiem en parat. Sí, no? Sí, i este any tornem a fer... I este any farem algo paregut a la plaça Sant Bertomeu, també tenim algo així, que no sabem quin públic tindrem, perquè com és el pa i porta, però bueno, ens amoldarem a lo que hi ha, cap problema. I què diu que té el públic de Benicarló que fa que pues, una actuació dels Esmadrats pues, se convertisca al final en una bogeria? Bueno, s'han anat acostumant al nostre estil i com que la gent ja ho ha entès més dins de l'estil que fem nosaltres, pues que no és una xaranga normal que pugues contratar per algun cumpleaños i la gent s'activa més i ja va en més predisposició de passar-se bé que igual a un altre puesto que no te coneixen tant o no saben què podem oferir. I bueno, al final nosaltres estem mal del cap, però la gent que hi ha per ahí pues, també hi ha alguns que també es va a la marxa, entonces això ajuda bastant. Quan esteu tocant enmig d'un correbars o enmig d'una cercavila, quina és la cançó que més vos demana la gent que toqueu? La amapola... Això no canvia mai. Sí, el mal gust arriba a tots els puestos. I creieu que la fusió entre xaranga i electrònica pot obrir un nou camí per a aquest tipus de formacions? Sí, perquè també ara pues, bueno, l'electrònica pues, sempre està com molt present, no? Des de fa 50-60 anys, però últimament com que entre la gent jove i el públic ha agafat molta energia, molta potència, molta força, pues, tot això com una nova època de tecno i això. Sí. Entonces com que este mestissatge pot estar interessant per tant gent que li agrada la xaranga de pues, un dia de tarda un correbars o els bous, com algú que va a un festival de música, pues, pot ser com un nexe d'unió prou interessant. I bueno, mirant a futur, què vos queda per fer? Bueno... anar a Mèxic, no? Sí, ara l'any que ve, el 2027, en teoria, pues, tenim ja alguna actuació a França, estem ahí en procés d'anar a Mèxic a octubre pel Dia de los Muertos també, o la fiesta de los muertos. Entonces, pues bueno, com a internacionalitzar-ho molt més, ja pues, en Espanya ja anem a molts de llocs, pues mira, sortir una mica més fora, possible és traure més singles, alguna cosa més endavant que podem fer, que ens ha quedat per ahí encara alguna idea per un segon CD, per singles solts, pues bueno. Claro, ara el que estem preparant
preparant és el directe del disco, que òbviament pues, ja serà com si fora qualsevol grup estos de música. Un concert. Claro, a partir d'ahí això no sabem hasta on pot arribar. Claro. Si tinguéreu que definir la xaranga en 3 paraules, quines serien? Fort. Rápido, brusco y violento. A nivell musical sí, i després en lo personal ens coneixem de tota la vida, hem anat junts a institut, conservatori, banda, entonces també tenim això que ens coneixem tots i som molt família. Ja sabem com cada un com tratamos i cada un com és. I ja com a última pregunta, què li diríeu a una persona que no ha escoltat el disc i que no ha viscut una xaranga? Pues el disc pues que l'agafen ganes i en pista per ballar perquè no sé, és una fusió que són cançons que coneixes, que no estàs habituat a algo així i que una cançoneta tranquil·la com pot ser algo tipo fit o l'indie, de repent ja en seguida estàs ja en el cos més actiu i predisposat a ballar. I pels que no han escoltat una xaranga, pues que és algo que no se poden perdre. I més, bueno, aquí en el País Valencià, òbviament, és raro que no hagin escoltat una xaranga. I bueno, si te'n vas per ahí, ja si parlem més internacionalment, pues és algo que sempre agrada i quan venen jo que sé, gent de fora, jo que sé, estàs tocant allà a Peníscola o que sé, enseguida se te que paren mirant i és una cosa que agrada bastant. Pues jo per la meva part, moltíssimes gràcies. No sé si hi ha alguna que vulgueu destacar o del disc o de festes. Bueno, pues que esperem a tot el món aquestes festes, al Catxull, als Alacrans, a la plaça Sant Bertomeu i sí, que res, que tenen el CD a Spotify, a YouTube també està tot sencer i cada cançó van fer un videoclip i hi ha una temàtica, una història que conté el CD, entonces cada cançoneta té el seu videoclip que va evolucionar la història i que, bueno, que està interessant que la gent, a banda d'escoltar-lo, que hi ha un curro també ahí detrás de part de David Altava molt guai d'història i d'edició i que, pues, bueno, més allà d'un disco també és una història i que representa una mica la xaranga. Pues moltíssimes gràcies. A vosaltres.